Un autobús unirà Calella amb Canet. El proper mes de juny, l'Ajuntament de Canet posarà en marxa un nou servei d'autobús públic no urbà que unirà Canet amb l'Hospital Comarcal de Calella. El nou bus estarà adaptat per facilitar l'accés a les persones amb mobilitat reduïda. Segons l'actual equip de govern, a través de la Regidoria de Seguretat Ciutadana de Canet, s'ha prioritzat l'estudi dels projectes destinats a millorar la mobilitat i l'accessibilitat de la ciutadania. Precisament, aquesta àrea municipal considera la iniciativa com una de les més importants del seu àmbit. Els passos necessaris per a dur a terme el nou servei de bus a Canet es van concretar amb el conveni signat el passat 5 de maig entre la Direcció General de Ports i Transports, l'Autoritat de Transport Metropolità, l'Ajuntament de Canet i l'empresa Barcelona Bus. Està previst que l'autobús adaptat passi cada hora, des de les 8 del matí fins a les 8 del vespre. D'altra banda, el servei podria començar el proper 16 de juny, pocs dies després de la signatura oficial per les parts. Actualment, els responsables de la iniciativa estan treballant per establir la ubicació de les parades, les hores exactes de recollida dels passatgers, així com els preus de bitllets i les possibilitats de bitllets integrats. Ramon Teixidor, Diari Maresme.